Pero tú que has dicho que es una puta palmera. Porque no está protegida. Y tus trabajadores no lo dirán, pero tú has dicho una puta palmera. No está protegida. Pero puta palmera, aunque no esté protegida, no es. Tranquilizamos todo el mundo. Tranquilizamos todo el mundo. No, yo estoy bien tranquilo. Pero pregúntale a ver por qué es una puta palmera. ¿Puedes explicar qué pasa? Pues és l'exemplar de Palmae, que considerem que té 12 metres des de la base a l'estítipe, la corona de dalt, i que entra dins de les espècies protegides genèricament de la Generalitat, de l'última llei de maig de 2006. Aleshores, com que hi han talat 5 o 6 pins de troncos considerables i ja han començat a escarbar alrededor de la palmera, s'hem lligat intentant salvar-la o almenys que la gent sigui conscient que no es pot actuar impunement davant d'aquest tipus de monument arbòreo com és esta palmera. És que no es pot arrencar ni trasplantar. La palmera és un patrimoni històric que no es pot tocar si és que complís la llei de protecció genètica. I en això estem, ha vingut la policia municipal, ara mateix la Guàrdia Civil, i bueno, ara anem a fer l'atestat i els recursos d'entrar a propietat privada, d'alteració de l'ordre públic, bueno, això són qüestions que a partir d'ara ja veurem què passa. Pues home, molesta perquè una palmera no és sols el que és la palmera. La llei que la protegeix diu que no sols és l'exemplar, sinó el seu entorn. Entonces n'hi ha 12 metres de diàmetre de la palmera que es té que respectar i la palmera té que estar visible, no es pot tancar. Aleshores, clar, això és tremendo per als constructors. És a dir, si així se fan 14 vivendes dúplex, pues, evidentment la palmera té que desaparèixer perquè s'està impedint l'actuació urbanística. Per així hi havia 2 xalets i els han derribat i volen fer 14 vivendes dúplex, cosa que també el Pla General no permetís. Així únicament se podien fer com a màxim 7 vivendes unifamiliars, no pisos ni no dúplex. Que un exemplar d'estos, perquè tinga mig metre o menys i té 150 anys, és que ja no té dret a ser respetat.